Se'm sent? Sí? Bé, doncs, anem com anem de temps, amb la qual cosa, com ja tenia previst fer-ho així, però encara més ara, faré una presentació, vaja, superràpida de la gent que tenim aquí. Por sus obras los conoceréis, així que penso que és molt millor que ens expliquin ells la seva experiència. Començant per l'esquerra de la taula, hi ha l'Oriol Rossell, que és mestre jardiner, fa projectes i fa plantacions de jardins bàsicament particulars de fa molts anys, és un home amb molta experiència i amb un fort caràcter, com només cal mirar-ho per saber que té un fort caràcter. El Sergi Massaner i el Carles Garcia és mestre jardiner, ha sigut i és tècnic municipal de Malgrat, si no estic mal fixat. Allà ha fet una feina impressionant. Allà, Malgrat és una de les poblacions que a Viles Florides, que espero que sigui un moviment que tots coneixeu, té una puntuació excel·lent i és per alguna cosa i penso que una part molt important és gràcies a en Carles. I el Sergi Massaners és un tècnic especialista en hortofruticultura, fa jardineria privada i és formador i té un paper molt important, espero no equivocar-me, en el desenvolupament del programa de formació de l'Escola de les Garberes, que és una de les escoles que criden l'atenció per la feina que estan fent, i ha fet allà un jardí sec. Sí, un jardí de demostració. Un jardí de demostració sec. I d'experimentació, també. 100% sec. Vull dir que aquí tenim un clar defensor d'aquest tipus de jardins. Aleshores, jo el que voldria fer és plantejar-vos unes qüestions inicials i vosaltres, si us plau, feu intervencions molt curtes d'entrada i després ja engegarem el debat, però si no, no arribarem a temps. La veritat és que de les qüestions que jo m'havia plantejat inicialment i que vaig compartir amb ells, resulta que de totes ja se n'ha parlat a bastament i per una banda pots pensar que és reiteratiu, però penso que és molt interessant tenir el punt de vista de la gent del país que està en la jardineria del país i la jardineria que no sempre és de grans recursos i veure tot això com encaixa amb la nostra quotidianitat. Aleshores, la primera pregunta que tenia plantejada era quina relació establiu entre el concepte de jardí silvestre o jardí naturalitzat i jardí sostenible. Insisteixo, ja se n'ha parlat, però m'agradaria saber breument la vostra opinió al respecte. Començo jo, va. Primer, voldria agrair al Gremi per haver muntat aquest fòrum que feu no sé en quina periodicitat, però anual, és fantàstic, m'ha semblat genial veure tanta gent, suposo que tants jardiners i tècnics i gent que està per tots aquests temes que hem parlat, vull dir, us ho agraeixo. Els ponents, fabulós, molt bé, ho han fet molt bé i tots han parlat de coses, crec que molt similars a les que tots tres els que estem aquí fem, segur. Jo, la veritat és que avui això d'ecològic, naturístic, silvestre, sostenible, jo no sé què fem nosaltres a Malgrat, no sé què faig aquest fa 25 anys, però jo crec que el concepte de la jardineria hauria de ser tot això aplegat en jardins adaptats, estètics, adaptats i sobretot molt útils per la fauna i sobretot molt integrats amb el que és el sol i el clima que tenim, del qual nosaltres en formem part. Vull dir, jo crec que, no sé si el concepte de ser ecològic, naturístic, no sé què, no sé quan, però jo crec que el concepte hauria de ser integrar tot això i intentar fer jardins adaptats al sol, adaptats al nostre clima, sobretot al nostre clima, i que evidentment que tinguin un caire estètic, que a tots ens interessa i ens agrada aquest símil del paradís, i a més que siguin útils, perquè el jardí, som jardiners, no només hem de pensar en la planta, hem de pensar en la part animal del jardí que existeix i que la necessitem, perquè per mantenir un jardí sense plagues i que visqui necessitem que interactuïn moltes coses i entre elles una fauna que nosaltres hem de potenciar i hem de tenir en aquest jardí adaptat. I acabo. Jo estic totalment d'acord amb ell. Fem via. No, bàsicament aquesta pregunta és el mateix, no? En definitiva... perdó. Pensava que tenia prou veu. Doncs, en principi, el que veig jo també és que tot aquest tipus de jardins o aquestes denominacions han de tendir cap a una cosa que és que siguin fàcils, siguin sostenibles,
és a dir, fàcils i econòmics de mantenir, no? I tenen com a vincle comú bàsicament això, el que persegueixen, no? Sobretot amb el tema naturalístic i salvatge li veig més un plus, no? A nivell estètic i amb el tema de biodiversitat, que és el que aporten, no? Però bueno, no. Sí, vaja, de fet jo penso el mateix, és a dir, penso que els jardins els hem de fer de forma intel·ligent, ja és igual el nom que els hi posem. Han de ser moderats, sobretot amb el manteniment, que no siguin massa complicats, i un altre que és el recurs hídric, que és molt escàs en aquests moments. Llavors, a partir d'aquí hi ha moltes formes de treballar els jardins. Hi ha gent que fem jardins més naturals, d'altres que els faran més francesos, d'altres que els faran d'una altra manera. Jo no hi entro en si és correcte o no és correcte, però que s'ha de ser intel·ligent i utilitzar els vegetals que realment fan falta allà. I de manera que a l'hora de fer el manteniment del jardí no sigui una agonia. Ni no... Això, pel que hem sentit avui, no és tan fàcil, que fer el manteniment del jardí no sigui una agonia, no sembla tan evident. Com de radicals, hi ha un tema que ha sortit abans, és el jardí sense reg. Parlàvem si un jardí es pot fer sense reg, si no es pot fer sense reg, o què podem obtenir en un jardí sense reg. Com penseu, com hem de ser de radicals en aquest aspecte? Ho podem ser? És a dir, els nostres clients, els usuaris, ens ho accepten? Hem de destriar qui ens ho accepti del que no? Com ho veieu? Home, per ser... Per ser molt... S'ha de ser tot el radical que convé en aquests moments i des de fa més de 20 anys o més, perquè és un tema que anem repetint. El que passa és que depèn de cada situació. Vull dir, ara també ens estem trobant, potser ara aquí em liaré, amb aquest tema amb aquestes anomalies climàtiques que ens hem trobat els darrers 2 anys, que vull dir, cada vegada són més cruents els estius, les temperatures són molt elevades, i llavors s'ha de ser molt curós, molt rigorós a l'hora de fer el que és la concepció del jardí en el tema de la selecció de plantes i després amb la seva implantació i amb el posterior manteniment perquè això funcioni en aquestes condicions. Llavors, en certs casos i per determinades situacions, doncs el reg d'implantació i algun reg molt puntual de manteniment, com estan fent ells, com ens explicaven abans, pot ser necessari. Però clar, vull dir, has de filar molt prim. Més potser en l'aplicació que... Has de filar molt prim amb la selecció i amb el disseny, perquè això pugui funcionar, perquè no la caguis, no val la pena anar a plantar la brava o plantar qualsevol cosa, una planta perquè sigui, diguem-ne, o teòricament sigui tolerant a la sequera, perquè això mai ho sabem, depèn de com ens ofereixen, depèn com s'implanti, on s'implanti, doncs igual no funciona en absolut. Vull dir que s'ha de ser curós, com amb els jardins naturalistes. El tema de l'aigua és complicat. Llavors, jo penso una mica com ha fet el senyor d'abans, que els 2 primers anys s'ha d'apoyar amb reg. I ha dit una cosa que és molt interessant, que és no es pot tirar aigua per sobre, ja tirem bastant, s'ha de posar l'aigua que baixi molt fondo. D'aquesta manera la planta es va adaptant. Nosaltres el que fem servir sistemes de goteig. Com que treballem al Baix Empordà ens trobem que la calç ho acaba tapant tot, però amb els 2 anys que més o menys comptem que el reg funciona, és el temps que ens dona per instal·lació i després, a mesura que va fallant, doncs el jardí que es vagi adaptant, hi ha coses que es moren per error nostre, per falta d'aigua, per malalties, s'han d'anar reposant i llavors això acaba reposant, com que ja no és tota la superfície, se'ls apoya amb reg manual i el jardí en principi tira endavant. Clar que aquest estiu ha sigut duríssim, però els jardins funcionen amb molt poca aigua. També n'hi ha un altre, que és el tema de la imatge que té un jardí a ple estiu aquí al Mediterrani. Són grocs. Llavors la gent vol jardins verds. I si tu vols un jardí verd a l'estiu al Mediterrani, o hi poses aigua o es torna groc. Llavors és una teràpia que has d'anar fent amb els clients, d'anar-los explicant. Heu d'acceptar el que teniu perquè és on estem i disfruteu, perquè els grocs són macos, els camps de blat quan estan grocs són preciosos. Doncs
i vas tenint una temporalitat en el jardí que jo crec que és molt interessant i el complicat és vendre-la. No sé què més haig de dir. Bueno, acabo jo. Totalment d'acord amb el que estan comentant. Jo seria tan radical com amb les 3 paraules que configuren el nom, jardins sense rec. Evidentment, el jardí sense rec hem de triar la planta, per tant necessitem coneixement, que aquesta paraula ha sortit en totes les ponències, que després en parlarem, suposo, però vull dir, és imprescindible conèixer la planta, és imprescindible compartir els coneixements, cosa que ens costa molt i que no sabem com hem de vehicular i fer això, però ho hauríem de fer, i hem de tenir coneixement no només de la planta, sinó de com ho hem de fer, en quina època s'ha de fer, perquè no sé quan es planteu els jardins sense rec, nosaltres en tenim uns quants i els plantem sempre que podem a la tardor, i bé, i fem un rec d'implantació, però els jardins sense rec aquest estiu, no sé què us ha passat a vosaltres si en teniu alguns, però malgrat se'ns han secat tots, perquè són jardins sense rec, per tant passen coses en aquest jardí. I una de les coses que passen és que vingui un estiu molt fort, molt llarg, molt calorós, i que la planta, que la majoria és planta mediterrània, doncs purga i deixa d'anar tota la fulla. Se'ns van quedar secs els jardins sense rec. Milagrosament arriba la tardor i sembla ser que aquesta planta brota. Doncs sí, són jardins sense rec i funcionen, però clar, hem d'explicar, que això en parlarem després, suposo, però hem d'explicar que un jardí sense rec es belluga i passen coses i es belluguen al temps. I evidentment vivim un clima, torno a parlar del que comentava abans, vivim un clima que es diu mediterrani, que curiosament coincideix l'estació seca amb la més calorosa. Ara parlem justament de coneixement, però abans volia comentar que estan passant fotos, que són fotos que heu portat vosaltres. Si hi ha alguna foto en particular, en algun moment veieu alguna que voleu fer algun comentari, sentiu-vos lliures de fer-ho, sisplau, ja que estan passant, potser hi ha alguna cosa. Perquè és un comentari molt ràpid. Molt bé. Escolta'm, del coneixement justament és un dels temes, perquè abans, ara a l'última xerrada, ja ho ha dit el Carlos, hi ha coses que no surten als llibres, que ja sap greu, perquè si no surten els llibres ho tenim complicat. Aleshores, com de fàcil o de difícil us resulta trobar informació d'aquelles plantes que voleu fer servir en els vostres projectes, més enllà evidentment la pròpia experiència, quan estàs provant una nova planta, per què et decideixes o d'on has tret aquesta informació, i després vosaltres no treballeu sols, teniu gent que fa part de les feines una mica sota la vostra supervisió. Com es transmet aquesta informació a la persona que ho està fent físicament en cada moment? Com se li pot explicar tot aquest coneixement? Aviam. En relació a això del coneixement que podem trobar, la majoria de la gent que treballem en aquest àmbit, o que ens movem dins d'aquesta línia, vull dir, fent servir les fonts de referència que tenim estrangeres, bàsicament el Filippi o d'autors nord-americans, o possiblement bàsicament aquests dos, almenys el meu cas. Jo crec que t'has de buscar bastant la vida. El que trobes a nivell de referències, diguem-ne, de xarxes, una mica el mateix. I el que es troba a faltar és, aprofito que estem aquí, ja a nivell de gremi, tant que en parlem i ens fiquem això a la boca, doncs podríem tirar endavant algun tipus de publicació que agafés les experiències sobre les coses que estan funcionant aquí de la gent que està treballant en aquest sentit. Per això estaria bé. Una de les altres motivacions, per exemple, per la qual hem de desenvolupar el jardí de demostració aquí a l'Institut de les Garberes, que malgrat que és petitet, i ara l'hem ampliat quasi a 200 metres quadrats, és que, és el que plantejant amb la direcció, que ens estem omplint la boca de jardineria sostenible, de jardineria sense rec, etcètera, però ens n'hem d'anar a França a veure-ho, o en algun viver que té algun jardí de demostració, però a nivell privat o a nivell públic tenim poques referències, malgrat, i algú més que, vull dir, no sé, és que surto molt poc de l'àmbit del Vallès i no m'entero, però és aquesta la sensació que hi ha, i llavors, vull dir, com comunicar-ho? Com a l'anterior ponent ho deia, és que la meva sensació és que el nivell de coneixement que hi ha sobre plantes és baixíssim. I jo crec que
no sé, ara igual em m'apedreguen, però els jardiners actuals o els que s'estan formant com a jardiners tenen molts menys coneixements que en aquest sentit, igual és una qüestió de currículum, una qüestió de com estan configurats els estudis, però es dona poca importància a la planta. Perquè, bàsicament, sembla que parlis en xino, no? En llatí. Sí, llatí, xino, vull dir, hi ha poc coneixement, no?, en aquest sentit. Per això és important, no?, i també crec que és important que a nivell de públic poder es facin més jardins públic o privat a nivell institucional, doncs que, com ha fet en Carles, on es puguin veure, doncs, es pugui demostrar i es pugui ensenyar i es veu com funciona i com va evolucionant aquest tipus de jardins. Perquè, bueno, és això. Si no, m'agaig a fer 350 quilòmetres per anar a veure el Filippi cada any, no? O anar a veure en Carles, però poques coses més, no? Us trobeu igual? Sí, exacte. Debat poc, veig. Nosaltres fem empíricament, el que fem és provar resultats. És buscar-te la vida. Exacte. No, però aquest buscar-te la vida estaria bé avançar una mica més. És a dir, buscar-te la vida, sí, coneixem Filippi, coneixem... Parles amb gent. Jo vaig tenir un bon mestre, que és l'Avaris Montner, i em va explicar moltes de coses, sobretot em va fer entendre què és un vegetal. Que jo penso que la majoria de jardiners no tenen ni idea del que és una planta. Tothom es pensa que les plantes es curen, i les plantes no inverteixen ni un duro en curar-se. Si em poso malalt per aquí, me'n vaig per allà, i allò ho abandono. Llavors, això és una forma de començar a entendre què és una planta, com funciona una planta, i a partir d'aquí comences a entrar ja amb tots els subgèneres que hi ha. Jo he trobat amb les gaures que al final vaig descobrir que les gaures mateixes les talles arran de terra a ple hivern, el mes de juny les talles a mitja alçada, si no es tomben, es tornen a florir, es tornen a fer maca i quan torna a arribar l'hivern les tornes a tallar arran. Això ho he tret jo per experiència pròpia, no per que m'ho hagi explicat ningú. He vist que moltes de les plantes amb les que diem que estem treballant, que són aquestes herbàcies anuals, bianuals, suburbs, com ho han dit allò, de Subarbustius. De superbustos, doncs moltes d'aquestes plantes es tracta de provar i provar i provar i provar i provar. I al final vas entenent de com funcionen. Al igual que quan plantes, et trobes plantes que són, és el que deien, que són la peste, que ho colonitzen absolutament tot, i d'altres que no, però això tampoc ho trobes a cap llibre, ni ho trobes enlloc. Això et trobes que plantes i un dia dius, hòstia, se m'ha menjat el 80% del parterre, i no pot ser. Jo crec que és això. Doncs llavors comences a reduir, te la carregues. I què fas? Doncs la pròxima plantació que fas, aquella planta, dius... No, perquè colonitza massa, doncs no sé, sobretot és amb un panicetum, que dius, doncs aquesta la posaré als mig dels prats i que faci el que vulgui. Alerta, panicetum. No, un manual tècnic no estaria mal, No, gens. Ben il·lustrat i ben didàctic estaria bé, vull dir, no fa falta que toqui, és a dir, sobre el que seria això, selecció, implantació, tot i que dic que el llibre d'en Filippi el trobo boníssim, no? Però, es podria fer alguna cosa també més aplicat a el que tenim aquí en concret i a partir de les experiències concretes que hi ha. Intentar-les juntar, hi ha un bon fons també de fotografies i això hauria de servir com a tant als professionals com als que s'estan formant com a professionals, perquè els llibres de text no toquen aquests temes. No, com a repte és molt interessant. No sé si estem en condicions d'entomar-ho com a gremi, precisament, però en qualsevol cas... És una qüestió de pasta. Però... Res més a afegir en aquest aspecte? Ja està. Jo és que voleu que us digui? És així, experiència i experiència i experiència. Doncs que a vegades ens trobem, parlem, o te'n vas a comprar alguna cosa, no sé on, i quan estàs parlant i ella presenta una sèrie de conflictes que té. Si tu has tingut aquest conflicte, doncs llavors intercanviem informació i a partir d'aquí anem guanyant experiència. Jo l'experiència que tinc ara amb 60 no és la mateixa que tenia amb 30. I també veig que és el que també deia aquest senyor de Madrid. Dic que, hòstia, a les escoles, sisplau, ensenyeu a la gent a tractar plantes. Les plantes són sers vius, no són mobles. Llavors, expliqueu-los que les plantes reaccionen, funcionen, no perquè t'agafi una mica de fong, una gespa, l'has d'estar tirant-li fungicida a sobre. No, perquè si no aquesta gespa, ella de forma natural tindrà una reacció contra aquest fong.
Però si aquesta gespa descobreix amb els anys que li van tirant fungicides, per què ha de reaccionar? No, llavors això és el que se'ls ha d'anar explicant i que la gent vagi entenent. Estem en un món que es viu, que a més tot funciona, i no perquè jo et digui que jo faig això amb les gaures, ell ho provi i li funcioni. Perquè, saps què vull dir? No, perquè jo estic treballant aquí al Baix Empordà i ell treballa al Vallès. Són pistes, però clar, cada sol funciona d'una manera, el clima també depèn de moltes coses, sí. Però va resultar. De fet, hauríem de ser eminències, i no ho som. Saps? Hem de saber masses coses. Suposem que hem plantat un jardí sostenible. Suposem que l'hem plantat i hem trobat les espècies, l'hem encertat prou i el tenim establert. Realment, penseu que és més barat fer el manteniment d'un jardí sostenible de cara a estic pensant ara en un usuari final, en un client o en una administració a la qual se li ha plantejat un jardí sostenible de certa complexitat, perquè per el propi concepte de sostenibilitat ha d'haver-hi certa complexitat, això se n'ha parlat avui. És més econòmic fer el manteniment d'aquest jardí que un jardí convencional amb una gespa i unes tanques que passen i seguen i s'ha acabat? M'estàs preguntant aspecte econòmic en calés? Econòmic en calés. Perquè econòmic en calés jo podria dir, no he fet números ni hem fet una avaluació, o sigui, no ho hem estudiat, però crec que sí, perquè és un manteniment menys intens, per tant, d'alguna manera econòmicament ha de ser més econòmic, però jo crec que la gestió no és més econòmica. I ara jo parlo com a gestor d'un espai públic. Jo treballo per un ciutadà, treballo en una ciutat, treballo en un lloc on el meu usuari són tothom, tots vosaltres i els que viuen a Malgrat. Per tant, quan fem aquesta manera de jardineria des de ja fa molts anys, ens trobem amb queixes, ens trobem amb no acceptar aquell nou model, no acceptar aquella estètica, no acceptar que vivim en un clima mediterrani i que a l'estiu passen moltes coses als jardins. I això és una gestió complicada perquè hem d'estar contínuament informant, explicant, justificant. I bé, jo me trobo amb aquesta història. Però, és el que deia el company Oriol, sí, hem de ser mestres en tot i ara també el tema de comunicació forma part de la feina dels jardiners que treballem en l'espai públic. Hem d'aprendre a comunicar, hem d'aprendre a explicar a la gent el que estem fent, per què ho fem, que en total és en benefici de tothom, perquè estem fent jardins més ecològics, més naturals, més adaptats i molt més saludables per tothom. Molt bé. Jo la meva experiència, tampoc he fet números, no? Com fan els alemans, que ho van comptant tot i el temps que tarden i tal, però sí que, a veure, la constatació és que, vull dir, en el cas, per exemple, del manteniment que porto, que és des de fa molts anys, i que el vaig anar transformant perquè em van deixar fer-ho d'aquesta manera, en el campus UPC de Terrassa tinc molta menys feina i la feina és molt més, és a dir, no és tan regular, sinó que és més de manteniment puntual, no? Dedico el manteniment a el que em queda de l'antiga herència, i també té un avantatge, que aquests enjardinaments són molt més resilients. És a dir, que si tu no actues en un moment determinat, tampoc passa res. Accepta més un cert desordre? Sí, en aquest sentit, vas jugant, però són operacions molt puntuals. Per exemple, aquesta foto que ara aquí, que sortia del jardí del camp, que hem fet aquí a l'escola, aquest jardí de demostració. Aquest jardí es va plantar que no té 3 anys. Clar, aquí el manteniment, si quantifiques tot el manteniment, el que a nivell econòmic, que seria el típic, reg, tractaments fitosanitaris, adobat i mà d'obra, és ínfim. Vull dir, és ínfim. Dediquem molt poc temps per 60 metres quadrats. Ara, quan siguin els 200, potser seran menys. Ara, clar, aquí prèviament s'ha d'estudiar molt bé en quins condicionants et pots trobar, en quines plantes treballaràs, preveure, has de ser una mica, has de ser, com es diu això? Has de ser proactiu, per preveure l'evolució que tindrà això per també evitar-ho, vull dir, i no sé, algú m'hauré deixat, però... Tu, Oriol, la teva praxis diària? Jo sí que crec que realment el manteniment és molt diferent, és a dir, el manteniment dels jardins que es feien als anys 80 o que feia jo als anys 80
era anar-hi cada setmana, doncs era un jardí de 1.200 metres, hi anaves 3 hores, treies totes les fulletes, escombraves els terres i segaves. Amb els jardins que estic fent ara, amb aquests jardins, no és un tema de qui vagi cada setmana, perquè de gespa n'hi ha molta menys. De fet, penso que sí que s'hi ha d'anar-hi, però bueno, això és una altra cosa. Llavors, penso que amb aquests jardins, en vez d'anar-hi 3 hores, anant-hi 1 hora a la setmana n'hi ha més que de sobres, el que sí que et surten és primavera i a tardor, tens feina amb les males herbes. Nosaltres no fem servir cap tipus d'herbicides, tot és mecànic. Llavors tenim els 3 primers anys, és un descontrol al·lucinant, i després la cosa s'estabilitza. I després hi ha l'època de les podes, que són els moments que tens més feina. Llavors passes d'un jardí que estaves 3 hores a la setmana a 1 hora a la setmana, més els moments puntuals que hi actues. No he fet suma, jo suposo que al final, si sumes, és el mateix. És a dir, no perquè fem jardins sostenibles hem de deixar-hi d'anar-hi ni treballar. Una és perquè et dic, fem jardins sostenibles, llavors vol dir si fem jardins sostenibles no estem fent servir química. Llavors la química com se supleix? Amb feina física, no manual. Per tant, vol dir que tot el que fèiem en química ara ho hem de fer-ho de forma física i manual. Jo crec que el resultat és molt millor i amb els costos poden ser similars, sí. Jo crec que sí. Ara, el que passa és que la feina es distribueix d'una altra manera. Però substitueixes la química, què vols dir? Vull dir que no et fas servir herbicides i... No, a veure... No, el que vull dir, el concepte d'un jardí, no sé, naturalístic, sostenible, no sé què, per exemple, les espontànies, el que es diu males herbes, nosaltres no en tenim de males herbes, perquè no considerem cap planta mala herba, per tant, no les retirem. El primer és què és una mala herba. És que el concepte de mala herba, aquí no entrarem però vull dir, és que no hi ha males herbes, punyetes, que mania amb les males herbes. Bueno, la jonça és mala herba o no? La jonça considereu que és una mala herba o no? És una herba, sí, en tenim moltíssimes, en tenim moltíssimes. Però no anem contra ella perquè no podem anar contra ella, perquè ens guanya, com que ens guanya, doncs estic parlant de jardineria pública, alerta, vull dir, al final no anem contra el que no podem, perquè no fem servir cap sistema químic, per tant, aquí estem. És una batalla. Nosaltres som una mica integristes en aquest sentit. No, és el mateix que la pota de gall a les gespes. No tenim gespes. Sí, un de preemergència tira i l'herbicida, que no sé què, al final acabes dient, oiga, com viva con ella. Sí, és que... No, és que o és ella o la meva salut, per tant, es queda. No, és que és així. La salut de tots, perquè el fet de tirar productes químics és la salut de tots. A part que els productes químics, jo tinc una relació amb ella bastant nefasta, però que considereu que no aporten res, és per vagos. Em sap molt de greu, és a dir, tu per treure males herbes, encara que ell discrepi, o plantes que no estan en el seu lloc, si tens unes graves en tastanetes, hi ha un aparato que vas fent així, i les treus totes i estàs al mateix rato que vas tu amb la fumigadora. Ho passes al motocultor. Ho passes al motocultor si tens graves. Si és un camí, és igual, deixa'm. No, a veure si m'enteneu. Llavors, hi ha molts recursos que sobretot els pagesos d'abans els feien servir, que si els fem servir ara i saber, és el que deien, tenim coneixement de com funciona aquella mala herba. Si tu la treus abans que grani, si fas una sèrie de coses, doncs en el seu moment aconsegueixes que al final no n'hi ha, o n'hi ha molt poques, i les 4 que hi ha, doncs, les arrenques. El tema de plantacions d'aquest tipus de jardins. Com lluitem contra les males herbes d'aquestes plantacions, o les herbes dolentes, o les herbes que no hi han de ser-hi. Llavors jo un dia vaig descobrir una cosa, que és el trinxat de pi, i llavors el que faig és preparo el terra, planto la planta gran, poso el goteig perquè sigui crec amb ell, que ens serveix per instal·lar-ho un parell d'anys. Ja et digui, després pel que explicava, la calç me'l durarà i allò ja acaba desapareixent, i poso el goteig i poso el trinxat, plantejo les plantes, com que no veuen són els tubos, no les poden posar quadriculades,
Llavors van a partes, i és el que deia ell, jo també els dic, no m'has de plantar la planta fins aquí. Me l'heu de plantar fins aquí. Que quedi una part de la planta fora, que el coll és delicat. T'ho planten així. El trinxat de pi té una cosa que molt bona, o jo crec, que té com una feromona, que és un inhibidor de germinació. Llavors el que aconsegueixes és que en vez de sortir-te 1.000 plantes per metre quadrat en surten 3. Llavors, hòstia, jo he guanyat molt. Aquest trinxat es podreix al cap d'un any i mig, 2, depèn de la insolació que tingui o depèn de la humitat, i quan aquest ha desaparegut, la planta ja s'ha format i la mala herba ja li costa molt més lluitar contra ella. Llavors és una estratègia que jo he utilitzat i he après. Llavors aquí és el maneig, com l'hem de fer anar. Doncs és això, és el que dic jo. El que veig és que no és més barat. Jo penso que és el mateix. El que passa que es distribueix de forma diferent. I tu, Carles, ja ho has comentat abans respecte a l'usuari de jardineria pública, però penseu que quan heu proposat en jardins particulars, en jardins residencials, quan heu proposat aquest tipus de jardineria sostenible al client i us ha dit que sí, ha entès alguna cosa? No. Bueno, és el que he dit abans també, és que el client té poques referències. Vull dir, suposo que això, a mesura que es vagi posant en marxa i es vagi posant, entre cometes, de moda, poder, o perquè no toquin els nassos, que fer-lo, per dir-ho d'una altra manera, doncs poder s'informarà, no? Però, bueno, a veure, partint d'un país que la realitat és que la nostra cultura botànica i jardinera és molt pobra, no? Vull dir, llavors, l'altra cosa és que aquest tipus de jardins per vendre'ls, deia una feina a sobre a fer, que és allò que parlàvem, que quan facis has de fer un manual d'instruccions, o fer com fan ells, aquest tècnic que ens explicava de Madrid, que va fer visites d'assessorament per assessorar els jardiners que li portaran al jardí. Bueno, això crec que és pràcticament imprescindible. Jo crec que, vaja, no ho sé. Tu, Oriol, deies que no... Els clients no entenen res, em sap molt de greu. Et diuen tots, sí, avui això, sí, me gusta, i un cop el tens fet, oye, esto es amarillo, escolti, hi ha una fulla que aquí, a veure, saps què vull dir? No, calmis, tranquil, això va així. I al final arriba un punt que també els acabes dient, escolteu, oi que em volies això, doncs és el que t'he fet. I ara, aprèn a viure amb ell, disfrutaràs de les estacions, que fins ara tenies un jardí que era tot verd, tot l'any, ara tens un jardí que li passen coses. I aprèn a disfrutar-lo. Si els aconsegueixo per aquí, convèncer-los, al final ho acaben entenent i els accepten. I més quan venen amics seus a mirar-los, això és el que ven, no el que digui jo. Aquí és on l'administració hauria de treballar. Vull dir, l'administració haurien de, entre tot, intentar que l'administració, no sé si obligatòriament o com fos, però que, diguéssim, ajuntaments fessin jardineria que fos el model perquè això després la gent ho veiés com una cosa normal, raonable, i es pogués aplicar en jardineria més fàcilment en la privada. Penso que les administracions han d'estar aquí, haurien d'estar totes les administracions obligades a estar en aquest camí. Obligades, o sí, jo crec que sí, de fet ara estem amb alerta de sequera, vull dir, recordeu aquell decret de sequera, estem amb això, la majoria de les comarques de Malgrat, de Catalunya, no sé si algú ho sap, però estem amb això, 10,5 litres metre quadrat per setmana. 10,5. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots tres per explicar-nos la vostra experiència. Jo crec que tenim uns minuts per preguntes, si voleu plantejar alguna qüestió, encetar algun debat amb ells. Per allà. Jordi. Te podia haver deixat el micro. Te podia saber que... T'han tocat a tu. No rigueu, no. Patim. No, en referència a això que deies, Carles, hi ha una cosa que també ens costa a nosaltres mateixos, no? És a dir, de les imatges que van passant, poques són d'estiu. Per tant, la imatge que tenim nosaltres com a espectadors, que és guai, que és super ben parit, aquest jardí, com és que no agrada això? No, imatges a l'agost, aneu al Filippi a l'agost, és quan s'ha de visitar el Filippi és a l'agost. I llavors us sortireu corrents per cames. No estic d'acord,
No estàs d'acord? No, perquè vaig estar a finals de juny i... A veure, perquè jo m'interessa, vull dir, el tema dels volums, el tema de les textures i tot això, ho vaig trobar que també molava. I no totes les plantes responen de la mateixa manera. Clar, per això dic, s'ha de ser força curós i saber jugar amb la realitat que tenim, que potser és difícil, vull dir, però, a veure... No, hi ha una cosa que jo, per experiència pròpia, he patit, com ja sabeu, i és que, aviam, estem en un clima mediterrani, la gent es fa una inversió per fer un jardí, però l'imaginari d'un jardí és una zona amb vegetació, amb ombra, amb aigua, i verd, ombra, etc. Quan tu li intentes explicar, clar, tu, per vendre el jardí, que tu deies molt bé, li has de posar aquestes imatges. Evidentment que quan veuen aquestes imatges diuen, hosti, jo vull aquest jardí. Aquesta és de començament d'estiu. Sí, però agafa a l'agost totes les imatges i aleshores segur que no vens al jardí. És això que em refereixo. Que potser tot el tema d'imaginari, que és una cosa psicològica, si voleu, és el que hauríem de treballar. És a dir, a nivell tècnic, totes les persones que han vingut aquí han explicat, cadascú té el seu sistema, que si un rec goter, que els altres foten una aspersió els 2 primers anys i després ho abandonen, etc. És a dir, que ja sabem com es fa. La implantació és supersenzilla. El que passa que hi ha una cosa que és el tema d'imaginari, que és una cosa psicològica, que no té res a veure amb tot això que estem parlant, no és una qüestió tècnica. Crec jo, Sí, per una altra banda jo volia afegir una cosa, que és, per exemple, els americans, en concret a Califòrnia, fot 15 anys que estan patint sequera i una sequera que, segons ells diuen, feia 1.200 anys que no hi havia aquestes sequeres. Ells tenen acceptat que en un jardí, utilitzant plantes autòctones o plantes resistents a la sequera, en els períodes de màxim eixut, fan recs puntuals que corresponen a aquestes dosis de decret de sequera. Igual un rec cada 15 dies de 20 litres per metre quadrat per tenir el jardí en unes condicions que ells consideren que mínimament són acceptables, perquè ja ho consideren, no són vendibles de cara al client, i per altra banda, des del punt de vista dels incendis, per exemple, no els interessa tenir un jardí en concret que tiris un misto i s'encengui la primera. És a dir, per no arribar a aquests extrems, jo crec que també hi ha... No són punts mitjos, perquè segons el que parlen ens movem amb consums que en relació a un jardí convencional són d'un 90% menys d'aigua. Llavors, vull dir, també tocar aquest tema, tampoc el trobo com per estirar-se de les mànigues ni posar-se en plan supertalibant, senzillament que es poden trobar petites solucions. Jo, ja que comentes això, no sé si hi ha alguna altra pregunta per aquí. Sí, doncs endavant, sisplau. Buenas, soc Toni de Solivent, Paisatges de València. Volia preguntar-vos què opineu o si gasteu el tema de la biodinàmica o la lluna, el que ara se diu biodinàmica, però ancestralment en el camp se gastava molt, i les èpoques de plantar, de tallar, de tal, per una banda. I també què opineu de que ara tenim a l'abast infinitat d'espècies, però a l'abast és que demà vaig i compre les plantes que m'isca del nas, no? Això influeix positivament soles, perquè és positiu, clar, o també és una qüestió de que com no tinc que cuidar-les, demà tinc més plantes, no me preocupe de saber si tinc que saber més de plantes o no. Simplement vaig al viver i compre. Home, jo crec que hem de saber de plantes sí o sí, perquè és l'element amb el que treballes, no? Que vols dir que compres i plantes i tornes a comprar una altra i si funciona ja estàs content. Home, jo crec que has de saber, has de conèixer. Crec que és imprescindible. Crec, no sé. I el tema de biodinàmic, jo no ho tinc present, ho conec, però l'administració pública te puc garantir que la lluna té el seu cicle i l'administració té un altre i és quasi impossible de compaginar. T'asseguro que vam estar mirant el tema de podes i sobretot el tema de plantacions, però vivim en mons molt diferents, l'administració i la lluna. Però penso que caldria valorar-ho, això, vull dir que és interessant i segur
perquè és un tema físic, no? Un tema, no sé, la lluna ens afecta moltes coses i segur que afecta els creixements, a les arrels, a tot. Per tant, crec que això haurien de tenir-ho molt present. Però bueno, l'administració i la lluna últimament no van bé. Amb el que dius de la lluna, sí, jo hi crec. Jo vaig estar a Anglaterra fent agricultura biodinàmica. Bueno, pel que sigui, doncs ho he deixat. Però les llunes influeixen. El que passa que jo el que no puc és podar. Què serien? 4 setmanes a l'any, 5? No, tinc molta més feina, és a dir, s'ha de podar cada dia. Llavors les llunes arriba un moment que no els hi fas cas, sí que veus que quan has podat amb la lluna que tocava reacciona d'una manera o d'una altra. Al igual que les sembres, és important mirar les llunes, depèn de què facis, és amb lluna nova i depèn del que facis, és amb lluna vella. Però, clar, a mi si em toca sembrar ara, no li puc dir, no, espérese 15 dies. No, haig de sembrar perquè tinc una altra feina darrere que m'apreta, llavors he tingut que prescindir. I sí que es nota quan sembres amb bona lluna o no. Perquè sembrant amb bona lluna en una setmana t'ha nascut tot i sembrant amb la lluna que no li correspon t'està 15 dies per germinar. És a dir, que és veritat, sí. Ho faig servir? No, és que no puc. Haurien de ser els cicles de lluna més seguits. Haurien de ser setmanals. 27 dies, tio. Ho sento, Què més vols? però clar, no quadra. No puc. Bueno, yo un par de apuntes. Por un lado, yo creo que sí que está habiendo un cambio de imaginario y se nota desde la clientela privada. Yo sobre todo trabajo en el sector privado y en jardines de súper mega alto standing, muchos extranjeros y extranjeras, y sí que hay una demanda de este jardín mediterráneo, seco, donde no solamente se pide por una conciencia ambiental, sino también porque ahora gusta mucho esta estética. También quiero creer que la ciudadanía más joven va a acabar demandándolo, o sea, porque sí que hay una preocupación muy fuerte por el tema de naturalizar los espacios, de ser más sostenibles las ciudades, etcétera, etcétera, y yo creo que va a haber este cambio. Y luego decíais que claro, tenemos que hacer mucha campaña para nuestro cliente privado, convencerle de que eso es lo bueno, tal y cual, pero creo que les toca hacer esto a las administraciones. Tiene que haber un cambio de paradigma brutal y apostar por espacios más naturalizados, más asilvestrados, etcétera, etcétera. Y ahí es donde, perdona, bueno, eso, ya está, sí. Y Carla. No, y saludables. Y saludables, pues que lo veo todo relacionado, o sea, saludable para la ciudad, para las personas, para los animales no humanos. Descargarlo todo encima de la administración para que nos eduque es un poco salvaje, es decir, hemos de empezar nosotros para ir educando, y a ti te viene un cliente, y yo tengo muy claro que me vendrá un señor, mira, quiero un jardín de esta manera. Si me viene a buscar ja sabe el que hago. Per tant, ja anem una mica encarats. Però si li haig d'explicar des d'un principi què és el que haig de fer i veig que no el convenço, el més segur és que li dic, mira, veu aquest senyor allà, aquest senyor fa el jardí que tu vols, i creu i li farà bé. Perquè jo no hi crec en aquest jardí i no te'l faré bé, te'l faré de mala gana. Doncs estem perdent el temps. Que és una forma muy egoísta, a lo mejor sí. Pero de todas maneras, yo con clientes que tengo de hace 10 años, seguimos teniendo las mismas discusiones. No, es que esto está amarillo, es que aquí hay una hoja muerta, ¿y qué? Hay más. ¿Sabes? O es que los árboles caducifolios les caen todas las hojas de golpe, sí, y a una encina le va cayendo durante todo el año. Una hoja no vive más de 3 años. ¿Vale? Yo explicarles, no, si todos hacen lo mismo. Vamos a relajaros y que tengas hojas en un jardín y es otoño, hostia, te está marcando un tiempo del año. No, pues disfrútalo. O que te pidan árboles a los que no se les caigan las hojas. Bueno, sí, que los compren de plástico. Tío, es que... No, ¿qué más que te digo?
Molt bé. Perfecte. Escolteu, moltíssimes gràcies. Tenim el temps a sobre. No ha quedat cap pregunta per fer, oi? Així, algú amb les ganes, no? Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres. És un tema per parlar moltes vegades. Aquesta taula rodona, llarga, la podem repetir moltes vegades perquè tenim moltes coses més per explicar, no? Però per avui ja n'hi ha prou. Ara anem a dinar. Moltíssimes gràcies a tothom per... No, a dinar no, a dinar no. Ah, no, a dinar no, m'he equivocat. No dinem, no dinem. Anirem a dinar d'aquí un quart d'hora. Doncs, Santi, todo tuyo. Gràcies.